Bona tarda, nois. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins un dels llocs on creen aquestes grans especialitats de la nostra terra i que ens ofereixen productes de gran qualitat. Me n'he desplaçat fins a les oficines de la cooperativa de Valls justament per parlar de l'esmorzar de veremadors. Ja coneixeu de que a mi m'agrada molt la gastronomia, a mi m'agrada fotre amb les botes. Per fotre amb les botes encara haurem d'esperar una mica més aquí a Valls, però en tot cas, per conèixer aquest esmorzar de veremadors, la persona que acompanya és el Joan Linares, que és gerent de la cooperativa de Valls. Moltes gràcies per rebre'ns uns minuts, a Carles Major. Bon dia, com està? Per començar, esmorzar de veremadors, imagino que ja hi deu haver ganes, sí. I gana. En tot cas, per les persones que potser doncs ara ens escolten i no són de Valls i són un pèl més lluny, i ara, ai, l'esmorzar de veremadors, què fan? Per obrir un poco de apetito, què podran degustar si van a l'esmorzar? Pues en principi són sardines arengades. Arengades amb el tomàquet i els alls, fregits amb oli d'oliva verge extra i ja està. O sigui, per postre posarem un quant de raïm i per beure vi del nostre terreny. Vi del vostre terreny, de la vostra terra, és molt important, no? Remarcar això del producte local, imagino que també ho feu durant aquest esmorzar de veremadors, no? Exacte, si tant l'oli com les olives, que són producte, o sigui l'oli i el vi, que són productes nostres, un és d'Osi Urana i és de la nostra terra, de la nostra cooperativa, i l'altre serà el vi, que és de la DO Tarragona, però també, i també de les nostres olives fets en la nostra cooperativa associada, que és Vila-rodona. Doncs ja ho sabeu, aquí hi ha molta gana per poder fer això, però en tot cas sí que imagino que les cooperatives i tots aquests entitats que han estat relacionades amb el tema de l'agricultura en aquests temps de que si canvis climàtics, que si problemes amb la verema, imagino que això ho heu notat també aquí, no? Sí, aquest any, i sobretot aquest any, ha sigut un any molt complicat, no només amb el raïm, sinó amb totes les altres collites. Tenim l'avellana, l'ametlla, la garrofa i tot això que també hem vist que està patint. I ara que vindrà l'oliva, una altra vegada el mateix. O sigui, estem veient que aquest any amb sequeres han patit molt el camp, i al patir aquest camp s'ha afectat molt els arbres. Amb el cep ho hem notat ja, que hem tingut dues collites amb més d'un 30% de merma. Merma en referència de l'any passat, que ja veníem d'una merma del 30% de l'any anterior, o sigui que ja estem amb un 60% de merma. Sí que les assegurances cobriran aquelles terres que hagin passat, han tingut molta merma pel tema de la sequera, però el que no tingui assegurat no cobrarà, no tindrà. Clar, sens dubte, vosaltres sou de les persones que esteu més al costat i més a prop i que escolteu més els agricultors del territori. Imagino que durant aquests últims mesos hauran estat complicats i us hauran transmès totes aquestes preocupacions. Sí, sí, tant. O sigui, el seu neguit des de fa temps, o sigui, ja des de la collita passada que van començar a patir la sequera, que ja vèiem que vendria, anava fent a veure si plou, i era sempre el comentari en qualsevol reunió, en qualsevol d'això, era de dir què hem de fer si plou, què passarà. I llavors, quan ha arribat al final, hem vist que ha sigut pitjor del que ens pensàvem, perquè el cep, per exemple, ha patit moltíssim. No només ha patit amb la collita d'aquest any, sinó que no sabem com ha afectat aquesta sequera a la propera collita, perquè les redoltes, que són els brots del cep, s'han quedat molt curts. Han quedat molt curts, no sabem com això afectarà a la propera collita. I aleshores, quan parlem d'aquests actes com és per exemple aquest esmorzar de veremadors, o per exemple ara dintre ja d'uns mesos començarem a veure en molts municipis del nostre territori aquestes jornades o festes de l'oli nou, aquests efectes que hi ha hagut amb la sequera, amb el canvi climàtic, com afectaran? Podria ser que en un futur aquestes activitats no es poguessin fer per falta de producte? Home, jo penso que no, productes sempre n'hi haurà, menys o més, sempre n'hi haurà. Aquest any és complicat, perquè sempre ens trobem que som tots els que han afectat a tot el territori. Baixades de collites sempre n'hi ha, un any sí, un any no, una vegada baixa, ara puja, però si no som nosaltres, si nosaltres no en tenim, doncs té la nostra cooperativa del costat, els nostres veïns, els nostres pagesos d'aquí al costat, que en tenen, llavors l'agafem d'ells o el fem servir d'ells, no? Però aquest any ha sigut en general, i aquest general fa que no puguem trobar tampoc al costat, però no sé, és nou, tot això és nou.
Sens dubte és nou, una nova situació que s'ha d'afrontar des del territori, però en tot cas deixem les males notícies i parlem de la veritat d'aquest esmorzar de veremadors i totes les persones que ja estiguin salivant, com jo, i estiguin interessades en aquest esmorzar, digue'ns, explica'ns, s'ha de fer alguna cosa per poder-lo venir a gaudir? El propi Ajuntament ha posat a la venda uns tíquets que ho venen a l'oficina de turisme, que es poden comprar per 4 euros. D'aquests 4 euros t'entrarà la ració, de, com hem parlat, sardines, les sardines arengades, amb el seu tomàquet, amb el seu tomacó, el tomàquet, sumacó, i els seus alls fent fregits. Llavors te'l posaran, o es farà aquí dalt a la plaça de Nova del Museu Casteller, davant del Museu Casteller, i allà posaran les taules, faran el producte, prèviament hauràs de comprar aquest tiquet per 4 euros, i amb aquest tiquet després a l'associació de botigues, no de botigues, l'associació del mercat de Valls, que el dissabte hi ha mercat a Valls, mercat dels pagesos, que sempre se li ha conegut, aquest mercat faran, hi hauran 12 botigues de les que estan al mercat que faran descomptes de la meitat d'aquests 4 euros, de 2 euros, a la compra que facin aquell dia. Escolta, tota una gran oportunitat per a les persones que ens estiguin escoltant i es vulguin acostar a Valls aquest dissabte, 30 de setembre. Exacte, el 30 de setembre començaran a les 9 del matí fins a les 12, que estaran els dos torns, que es fan dos torns de menjar, de 9, de 8 i mitja a 10 i de 10 a 12 el segon torn. Doncs escolteu, tots aquells que vulguin omplir la panxa un matí de dissabte i també gaudir del producte del nostre territori, del Camp de Tarragona, en aquest cas de l'Alt Camp aquí a Valls, doncs ja tenen una cita per anar-se multant aquest matí de dissabte 30 de setembre. Jon Linares, gerent de la cooperativa de Valls, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts. A vosaltres per vindre. I penseu una cosa, o sigui, aprofiteu que aquell dia fa una setmana que es va obrir el Museu Casteller, i estem al costat, estem a la plaça del Museu Casteller, o sigui que han acabat, podeu entrar i veure el Museu Casteller. És impossible que en una entrevista de Valls no s'acabi parlant de castells, és el que hi ha. En tot cas, sí, us recordem aquest Museu Casteller que va obrir no fa ni un mes i que estic segur que molta gent que ens escolti encara tindrà que complir aquest deure d'anar a veure aquest Museu Casteller, ja l'hem vist, i és impressionant. En tot cas, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i, nois, ja sabeu, si teniu gana aquest dissabte, esmorzar de veremadors a Valls.